consellera, rectora, president del Consell Social, secretari general, rectors, amigues i amics. Sí, fa 50 anys, el 6 de juny del 68, es va crear la Universitat Autònoma de Barcelona. Tres anys després, em comentava la rectora, s'inauguraven els edificis al campus de Bellaterra. I 12 anys després no s'inaugurava res, però un jove estudiant intentava entrar en un vagó dels ferrocarrils de Sarrià. Dic intentava entrar perquè no era fàcil entrar als ferrocarrils de Sarrià aleshores, perquè diguem que costava una mica, perquè anaven com plens i potser t'havies d'esperar com a dos o tres ferrocarrils per poder entrar-hi. Finalment, quan aquest jove ho va aconseguir, es va adonar que tot allò que havia après a l'escola, doncs de sobte se li qüestionava una mica, perquè, per exemple, el principi de la llei de la gravetat. Curiosament, en tot aquell trajecte, des de l'estació de Gràcia fins a Bellaterra, podies experimentar un fet bastant sorprenent, com era deixar una motxilla en l'espai i que no caigués a terra, senzillament doncs, per l'acumulació de gent que ens trobàvem en aquell vagó. Un cop arribaves a la mítica estació de Bellaterra, també t'endinsaves per uns camins que no sabies on anaves a parar, que finalment acabaven en unes aules on també força plenes, molts estudiants arribàvem allà, ens començàvem a conèixer i resulta que vam passar-hi 5 anys. 5 anys després la cosa havia millorat personalment bastant, perquè ja no anaves en els ferrocarrils, sinó que anaves amb un 4 llaunes per la rebassada amb plena capacitat de 5 persones. Jo penso que avui els Mossos no ens permetrien fer ni un metre amb aquell 4 llaunes. Però sobretot havies descobert, després d'aquells 5 anys, que la universitat t'havia canviat, que havia estat un espai de llibertat. Sobretot això, que havia estat un espai de llibertat aquells 5 anys passats a la Universitat Autònoma de Barcelona. Fins a quin punt, doncs, el nostre sistema d'universitats i de recerca viu i batega en paral·lel al país, a les nostres vides i als seus debats de futur. Fins a quin punt, doncs, són dues realitats entrellaçades. Fins a quin punt la llibertat i la nostra llibertat, la llibertat de cada un de nosaltres, doncs és també la plenitud del nostre sistema universitari. Jo, rectora, quan ara em comentàveu aquestes peticions que em fèieu, jo penso que tenim una lluita compartida, perquè jo penso que per Catalunya jo vull exactament el mateix. Vull més recursos, vull més autonomia, vull més talent, vull més cultura, vull sobretot més llibertat. Per tant, hi serem, perquè compartim exactament les mateixes reivindicacions. Ara fa 3 anys s'esdevenia la commemoració d'una altra data molt significativa en el nostre sistema universitari, la dels 25 anys de creació de les universitats Pompeu Fabra, Rovira i Virgili, Girona i Lleida, a la que més tard s'hi afegirien la Universitat Oberta i privades com la Ramon Llull. Un article de l'actual secretari d'Universitats, el professor Francesc Xavier Grau, reflexionava sobre les característiques, història i evolució del nostre sistema universitari, comparant-lo amb el d'Escòcia i amb el de Dinamarca, dues nacions europees que personalment em vejo molt, comparables a Catalunya pel desenvolupament i dimensió i per la seva ambició d'ésser al món. El sistema universitari de Catalunya té avui 12 universitats, el d'Escòcia en té 18 i el de Dinamarca 17. Però Catalunya va tenir la seva primera universitat ben abans que Escòcia i Dinamarca, amb la creació de l'Estudi General de Lleida l'any 1300. Ja aleshores, des d'aquest 1300 fins a la desfeta de 1714, fins a 7 institucions, fins a 7 universitats catalanes van tenir els catalans. La derrota de l'11 de setembre van significar moltes coses, a part de la pèrdua de les llibertats del nostre país. Va significar també la destrucció absoluta del sistema universitari català tal com s'havia entès i desenvolupat fins aleshores. Cada un dels edificis on s'hostatjaven les universitats catalanes, cada un d'ells es va convertir en una presó, en una caserna militar. Catalunya va tenir amb Cervera l'única universitat borbònica fins ben entrat al segle XIX. El 1822 es va restituir interinament la Universitat de Barcelona i la de Cervera va entrar en decadència fins a la seva desaparició el 1842. Doncs bé, en aquest període de la Catalunya sotmesa, amb una única universitat, Escòcia havia creat les 8 universitats que avui lideren el seu sistema. I a Dinamarca s'havia creat ja la primera universitat tecnològica, la Danmarks Tekniske Universitet,
l'any 1829, que s'afegia a la històrica de Copenhagen. Com explica el professor Grau, mentre arreu d'Europa es desenvolupaven els sistemes universitaris, Catalunya va tenir una única universitat fins a la segona meitat del segle XX, quan l'any 1968 es va crear l'Autònoma i l'any 1970 la Politècnica. El lligam, doncs, entre país, sobirania i universitats és fàcil d'establir amb un repàs ràpid de la història. També és fàcil de veure el lligam entre la repressió del país i la repressió del sistema universitari. Naturalment, mai podrem saber com s'haguessin desenvolupat aquelles 7 institucions d'educació superior que conformaven el sistema universitari de Catalunya, de la Catalunya sobirana fins a la derrota de 1714, quan Felip V les eliminà com a represàlia, ben conscient del que significa tenir unes universitats sobiranes i pròpies. Aquest vincle entre el batec de la universitat i el batec de país de les nostres vides fa que avui tinguem a la presó i a l'exili alguns professors de les vostres universitats. És un fet que ens recorda que molts universitaris van ser víctimes de la repressió política durant la Guerra Civil i la llarga nit del franquisme. Noms com Serra Hunter, que fou rector de la primera experiència d'Universitat Autònoma durant la República, s'hagueren d'exiliar. Amb ell, desenes, centenars d'acadèmics patiren aquella repressió. Avui també. Tenim fins a 6 professors del nostre sistema universitari, 4 vinculats a la Universitat Autònoma, víctimes de la repressió, a la presó o a l'exili. També alumnes que van ser d'aquesta universitat, fins a 9, són a la presó o a l'exili. L'any 1975, el claustre de la Universitat Autònoma va aprovar el Manifest d'Anglaterra, en què la universitat es pronunciava a favor de les llibertats polítiques. És ben trist, és tristíssim, que tants anys després la llibertat de presos polítics, el retorn de l'exili, els drets civils i les llibertats polítiques hagin de continuar sent reivindicades com aleshores. Però no ens cansarem de fer-ho. La llibertat, l'exigència, la qualitat, el rigor, l'empenta, tots aquests valors i principis que van plegats i que són el ciment d'aquest país i també de les nostres universitats, avui els reivindiquem més de mai. Per tant, sigui avui, amics meus, també aquest acte el meu homenatge als presos polítics i exiliats catalans. No ens aturarem fins que siguin lliures. L'actual sistema universitari de recerca a Catalunya ha experimentat un espectacular desenvolupament els últims anys. Permeteu-me només un parell de dades. L'any 1970, acabada de crear l'Autònoma, a Catalunya hi havia 60.000 estudiants i 2.700 membres de personal docent i investigador. En l'actualitat, només el sistema universitari públic ja té més de 140.000 estudiants i 16.000 persones en els seus cossos docents i investigadors. Però el més important de tot plegat és el progrés en equitat i en la universitat com a ascensor social. La relació estudiants universitaris i joves en edat universitària, 18-24 anys, el 1970 era de l'11%. Avui en dia superior al 40%. Aquest increment de 30 punts és un increment de les oportunitats de millora personal i social per a milers i milers de joves. I això és un fet. Però també ho ha estat per al país, amb generació de graduats formats que s'insereixen al teixit productiu i permeten el progrés de les nostres empreses i de les nostres organitzacions. M'agrada molt que parlem de la dimensió de bé públic de la universitat, perquè forma part de l'ideari d'universitat que tenim. Necessitem poder finançar la millora i la qualitat de les nostres universitats sense les actuals restriccions. No en tenim cap dubte, no només en les universitats, arreu. Necessitem disposar dels recursos que aquest país genera per poder-los dedicar a la universitat, a la sanitat, a l'educació, a les infraestructures. És clar que sí. Per això volem tenir la plenitud de sobirania al nostre país, per poder tenir un país millor, també, sobretot, un país millor en l'educació i en les universitats. Es tracta de tenir més, no per fer el mateix, sinó de tenir més per poder fer més coses, per fer el salt de qualitat que només podrem fer, insisteixo, si podem gestionar els nostres recursos com a estat independent. Això ho necessitem com a país i ho necessiten les nostres universitats. Catalunya és un país que té un futur esplèndid si esdevé conscient de la potència que tenen la llibertat, la cultura i el talent. Aquests van ser les 3 paraules sobre les quals jo vaig vestir el meu discurs d'investidura ja fa 4 mesos, però que sembla que hagi passat doncs, com quan jo anava en aquell vagó dels ferrocarrils de Sarrià. Aquests són per mi els 3 factors de creixement, projecció i millora del benestar i la plenitud personal dels ciutadans.
i les universitats teniu una responsabilitat extraordinària en les tres dimensions. Sou generadores de talent, sou un espai de cultura i pensament i, sobretot, sisplau, sigueu els santuaris de la llibertat quan aquesta està en risc. Aprofito que sou avui tots aquí per demanar-vos precisament això, que convertiu les vostres universitats en aquest espai de llibertat on tot es pot debatre, estudiar, investigar i contradir. Que la universitat sigui sempre el baluard de la llibertat d'expressió, el baluard de la defensa dels drets civils, socials i de les llibertats polítiques, començant per la primera, la que fa referència als pobles, al seu dret d'autodeterminació. Des de la pluralitat, des del respecte a totes les opinions, des de l'esperit crític, sí, afortunadament crític, perquè som una societat crítica, gràcies a Déu. Però que el batec de la societat tingui l'acompanyament dels nostres centres de pensament i cultura més prestigiosos. Si els carrers bateguen, si la societat és el cor, cal que l'acadèmia, les universitats, es posin a ple rendiment per acompanyar el moviment de tot el cos de Catalunya. Ho necessitem. És la nostra responsabilitat col·lectiva, és la vostra responsabilitat també. Acabo. I permeteu-me que ho faci amb un WhatsApp que m'ha enviat l'Òscar mentre jo estava assegut aquí a la taula. Em diu, Quim, m'he oblidat d'un tema sobre la immigració. L'Òscar Camps em deia, diu, per WhatsApp, diu que aquest país en sap d'immigració. I és veritat, però no era un oblit, jo penso que tots ho hem entès. Potser no ho has dit, però certament és això, aquest país en sap d'immigració. Aquest país sap com integrar la gent, sap com cohesionar-se. Aquest país sap valorar la convivència, perquè no ho sabem fer d'una altra manera, és que no en sabem. Els catalans no sabem no fer les coses convivencialment, no en sabem, ens sortiria fatal si intentéssim fer-ho d'una altra manera. Estem a favor de la convivència, estem en contra de la violència, sempre, i sobretot en contra de l'ou de la serra de l'autoritarisme. No ho permetrem mai, no ho permetreu mai a les vostres universitats. No vull acabar sense donar l'enhorabona a tots els docents que heu estat reconeguts amb les distincions Jaume Vicenç Vives. Vosaltres sou una peça decisiva de la qualitat i èxit del nostre sistema universitari i també una veu que us hem d'escoltar, que heu de ser escoltats. Vull agrair personalment la vostra dedicació i esforç i encoratjar-vos a seguir treballant per la millora de l'excel·lència de les universitats. A l'Autònoma, per molts anys, per 50 anys més, endavant, i a tots, docents, professors, personal que hi treballeu, estudiants, a tots, un curs ple de talent, ple de cultura i ple de llibertat. Moltes gràcies.